Em dic Joao i soc de fora. Pocs dies després de la meva arribada em van començar a fer bullying per al meu accent i la meva estatura. Tinc un amic, l'Iker. És l'únic que ha empatitzat amb mi, però la seva família viatja molt per negocis. Què? D'on veniu? El joc que l'hem deixat a la classe amb mosques. Un altre cop? Em dóna pena. A veure si la següent seràs tu. Has vist el vídeo? Què? Ja ha sortit? Què fas? Res. Mira això. Uf, se l'ha caigut. Hola, està reventat. Hola Joao, ¿qué tal? Bien, ¿y tú dónde estás? En Alemania. Espera, conozco esa voz. ¿Qué ocurre? Nada, todo bien. ¿Seguro? Bueno, me avisas. Nos vemos cuando vuelva el... Fes-me, sisplau. Aprende una vegada. No sap ni parlar. Quin idiota. Tia, heu vist què heu fet? Què li heu fet? Res, només unes classes de català. Anem-lo a veure. Segura? Ara que tenim una colla de bons amics? Això són bons amics? Va, Ingrid, et connecta fa temps. Vinga, va. Vinga, ves cap a classe abans que torni. Ets un cap de suro. Subnormal! Ets un retrasat. Ei, deixeu-lo en pau. No sabia que tornaves avui. Tu vaig a la trucada, no te'n recordes? Bueno, vols que anem a casa teva? Sí. Joao, ¿de qué parte de Ecuador eres? De Guayaquil, no fue fácil marcharse. Tenía amigos y familia, pero mi familia siempre ha estado apoyándome. Y encima con esos tres molestándote. ¿Por qué no me dijiste nada? Porque tenía miedo de quedarme solo. No es justo. ¿Teniu alguna cosa a dir? Sí, no ens hem portat bé amb un company. Sí. Calleu! Prou! No vull que torneu a enfrontar-vos amb ell. Fet? Els traïdors, no sé per què confieu en vosaltres. Tu si vols continuar, nosaltres no sé. Si vols continuar. Sou uns traïdors, no perquè sí. Bésala. Hola. Hola, com estàs? Bé, bueno, sense ganes de començar l'escola. Ja, i una mica nerviosa. Ai, és veritat, no me'n recordava que t'havies canviat d'escola. Encara sort, no sembles molt còmode a l'altra. Sí, tens raó, encara que m'hauria agradat anar a la teva escola. Ja, a mi també m'hauria agradat. Però tu tens moltes amigues, jo no conec a ningú. Ja, és veritat, no em puc queixar. Demà m'expliques què tal t'ha anat. D'acord, bona nit. Adeu, bona nit. Ai, mireu la Júlia, m'encanta la seva samarreta. I els seus pantalons? Això ho fa per cridar l'atenció. Segur que a casa seva vesteix horrorosa. És veritat, l'any passat igual, només ho fa perquè la mirin. Jo ni me'n recordava això. Quina ràbia. Calleu, calla bé. Hola! Que no t'has vestit com havíem dit? Però si no m'heu dit res. Sí, ho vam parlar entre totes. És veritat. Doncs ho sento. Hola! Hola.
Com t'ha anat el primer dia de classe? No molt bé. Per què? Les meves amigues s'han coordinat per anar vestides iguals i encara que elles diuen el contrari no m'havien avisat. Crec que mai compten amb mi. Segur que s'han equivocat de grup o algo. Tu tranquil·la, no hi pensis, vas superben vestida. Gràcies, però no estic segura. Clar que sí. Perquè pensa que hi ha gent que... Escolta, no m'heu esperat. Com que no? A veure, què creus, que no t'hem esperat? A veure... A veure res, clar que t'hem esperat, inútil. Tu per què dius el contrari? No menteixis. Va, anem a classe. T'esperem allà. Avui t'has posat una roba una mica rara, no? Potser. Llavors per què te la poses? Entra! Escolta, tu no ets la Mar? Sí, i tu qui ets? Soc amiga d'una companya que va al teu col·le. Ah, sí? I qui és? De la Júlia. Saps qui és, oi? Sí. Sabeu que l'esteu fent mal, oi? Ai, no sé a què em parles. I si realment li estem fent mal, hem de parar. Els hi dic a les altres, què faig? Li està afectant? Realment li estem creant problemes psicològics? Bona tarda. Escric aquest mail per comunicar-vos que la Júlia Fernández està sent víctima del bullying en aquesta escola. Les persones que li estan fent bullying són... Marc, pots sortir un moment que vull parlar amb tu, sisplau? Vale. A l'equip sí que ens ha arribat un mail dient que la Júlia Fernández està sent víctima de bullying i com tu ets amiga seva volíem saber si saps alguna cosa. Doncs sí,